I avui, per sorpresa meva, m'han comunicat que s'ha presentat una esmena per ampliar el capital social d'Aerocas, una esmena per 2 milions d'euros. I aquesta esmena se presenta, i clar, quan se presenta una esmena als pressupostos s'ha de fer una baixa. La baixa és precisament de 820.000 euros al projecte de passeig marítim de Benicarló que tenim que fer al Morrongo des de la Generalitat, de la Conselleria de Medi Ambient, Aigua i Infraestructures. Aleshores, a mi me sorprèn moltíssim que s'anunci que se licite per 2 milions d'euros i al dia següent mos lleven 820.000 euros dels pressupostos. Qui presenta aquesta esmena? Curiosament, Ana Vega, no sé si la coneixen, i Miguel Barrachina, del Partit Popular i de Vox. Home, per favor, a Benicarló en els últims anys en costes s'ha invertit poquet. Sí, s'ha invertit alguna cosa recentment, però a Peníscola es van invertir 36 milions d'euros en la regeneració de tota la costa. A Vinaròs 24, me penso, en tot el passeig marítim i el projecte Castor, els túnels i tot. I a Benicarló és que no canvien ni la farola del pàrquing de ports i ara damunt un passeig que fan, que ja vam renunciar al passeig sur que unia en el de Peníscola, que va desaparèixer dels pressupostos de l'Estat, i ara que tenim això ens lleven quasi la meitat dels diners que costa aquest passeig. Jo voldria que demanaren vostès responsabilitats i preguntaran què està passant, perquè no podem ser els... O sigui, a Benicarló s'ha invertit poc en aquests anys, només falta que el poc que s'invertís ens lleven així alegrement. Jo no consentiria, si estigués a l'equip de govern, que això passara. Vull dir, a les dues formacions, per favor, facin el possible perquè aquesta esmena no tiri avant. Sí, senyor Moura, jo li puc dir